Durant els primers mesos hem estat coneixent-nos, explicant-nos una miqueta què fem i què voldríem arribar a fer en esta mentoria. Durant aquests mesos ha sigut així, pues, que, com ha dit Ramon, al principi de la nostra relació, hem estat coneixent-nos així d'una forma lenta, però ha sigut així prou bona com per a establir, pues, la relació que necessitem a la mentoria. El que hem anat fent és, bueno, quedàvem a una hora cada setmana i anàvem, pues, nosaltres el que ens agrada molt és passejar per aquí pel riu i anem, pues, explicant-nos què hem fet durant la setmana, què tenim per fer la setmana durant la setmana següent, diguem-hi, pues, si hi ha algun examen, si tenim alguna cosa a la vida que ha de destacar, comentem i pràcticament és això, les nostres quedades. Parlar-nos una mica de la vida així en general, comentar dubtes o, bueno, en el meu cas, dubtes o coses que ara me pugui resoldre Ramon, pues com ara, no sé, una situació escolar o a nivell personal també puc, o el que sigui, el que trobo jo al moment. Jo crec que al principi va ser fàcil. Kilian és una passada, és obert, ho ha facilitat. Jo en este cas, per exemple, al principi, pues, potser som més tancat, me costa, però en Kilian ha sigut molt fàcil i jo penso que sí, que hi ha hagut poques complicacions en quant a això. Sí, jo penso que ha sigut fàcil, tot i que sóc una persona que me costa bastant conèixer gent i així al començament vaig pensar que seria algo que me costaria bastant més i potser el primer dia vaig pensar que no tenia com parlar, no sabia què dir, però bueno, penso que ara, així en el temps que hem passat, expressar-me és algo que me costa menys i si li he de dir algo, pues, ho dic així directament. El que més ha costat, pues, bueno, arribar una miqueta, al final hi ha una diferència d'edat, hi ha una diferència de pensament i al final se tracta d'obrir un debat productiu i al final aquí aprenem les dos parts, no? O sigui, una miqueta obrir la ment i això ha sigut el que al principi, pues, m'ha xocat més, no? Perquè pues, el meu entorn al final és molt paregut a mi. I el que més m'ha agradat és l'experiència en general, o sigui, el fet de poder compartir en Kilian, conèixer una persona com Kilian i al final també he après moltíssim. Pues, a mi m'ha agradat i m'està agradant així l'experiència de tenir, pues, a Ramon per preguntar-li el que jo vulgui en tot moment, bueno, com ara pel telèfon o quan ens veiem presencialment, i jo penso que el que més m'ha costat ha sigut així com el canvi de que sóc una persona una mica tancada i arribar al moment de poder dir-li a Ramon, mira, ara m'inquieta això, o ara necessito que me parli, que me digues d'això, o contar-nos anècdotes, pues és algo que al principi a mi m'ha costat, però també és algo que m'agrada bastant ara tenir més confiança i poder-lo dir així més lliurement. Jo aconsellaria a tothom que pugui participar-hi al programa Mentora perquè és una experiència molt bonica, la veritat, molt bonica. Sí, jo penso que és una experiència que hauries de viure en el cas de que te l'ofereixen i no sé, tu passaràs bé i no sé. Sé que al principi pot sonar-te raro, però és una experiència bona que et portaràs i per a les dues parts, tant per al mentor com, bueno, per al xiquet en qüestió.